Seré breu, moltes gràcies a tothom, gràcies a la tinenta d'alcalde, als presidents del Consell Escolar, el senyor Jesús Vinyes, tinenta d'alcaldessa, perdó, al senyor Carles Vegas, president del Consell Superior d'Avaluació, i a tots els assistents per la vostra participació en algun moment en el Consell Escolar, en xerrades en aquí. Gràcies per tota la feina que s'ha fet al Consell Escolar durant tants i tants anys i la feina del Consell Superior d'Avaluació. Nosaltres agraïm aquesta jornada en què s'evidencia com el Departament entoma aquest estudi per part del Consell Superior d'Avaluació. És un estudi del qual nosaltres ja havíem tingut unes primeres dades i així va sortir el conseller en roda de premsa amb la consellera de Cultura anunciant que iniciàvem aquest pla de treball, aquest pla d'impuls de la llengua catalana a partir de les primeres dades que teníem, que ja eren dades que ens preocupaven, que eren dades que ens mostraven allò que ja pensàvem que estava passant en els centres. No estem a la UCI de la llengua catalana, no la tenim a la UCI, però no podem obviar que sí que hem de fer èmfasi en la promoció. Com deia abans el doctor Moreno, tenim una feina important en promoure l'ús de la llengua. L'aprenentatge hi és, l'alumnat surt preparat a nivell de català i a nivell de castellà, a nivell de coneixement de la llengua, no tant en el seu ús. Per tant, aquí és on hem de fer un èmfasi important. Breument, el pla d'impuls, i recollint una miqueta tot el que ha anat sortint i les propostes que recollirem del Consell Escolar de Catalunya, aquest pla d'impuls, què és el que pretén? En quins àmbits vol estar? En universitats. Com surt el professorat format de la universitat? És un dels temes que s'estava parlant. Estem treballant des del Departament d'Educació amb el Departament de Sanitat, d'Universitats, per veure com es fan aquestes pràctiques, què passa, com es fa aquest estudi sociolingüístic, com el professorat surt format, amb quina és la realitat lingüística de Catalunya i com fer-hi èmfasi. Treballem també en recerca. S'ha encarregat un estudi per saber quina és la situació real en els centres a banda de les percepcions que tenim i aquest estudi serà un estudi sobre tot el sistema, professorat, alumnat, famílies, comunitats, què passa en el lectiu, què passa en el no lectiu. Per tant, una vegada obtinguem aquestes dades, prendrem decisions sobre fer un tipus d'èmfasi en algunes zones, en alguns centres, actuacions que acompanyin aquesta promoció en el lectiu, en el no lectiu, en els menjadors, en les extraescolars i demés. Tot aquest pla d'impuls s'emmarca dintre del Pla per la Llengua aprovat pel Parlament. Per tant, entenem que no és només un treball del Departament d'Educació, jo crec que aquí ha quedat molt evidenciat, és un treball de tota la comunitat, del Departament de Treball, d'Esports, dels municipis, de totes les persones que interactuen en qualsevol dels àmbits per saber com fer-ho i per poder fer-ho en llengua catalana. Ha sortit en la darrera taula també i quan parlaven les mestres és un dels aspectes que han comentat, formació als centres per part d'institucions. Aquesta formació i aquest acompanyament hi serà. Volem formar els que entraran al sistema però també els que tenim. Per tant, s'està treballant dintre del pla d'impuls en formació pel professorat que es farà a través de cursos i de formacions, de càpsules formatives per part del Consorci de Normalització per la Llengua. S'està treballant en actualitzar aquestes formacions que ja es feien, fer-les adaptades a les realitats dels centres per poder donar les millors respostes en aquestes necessitats que els centres coneixen. Es farà aquesta promoció del treball en claustre, comencem a partir del gener amb 200 centres, anirem afegint centres perquè tenim demanda de centres que volen participar-hi, per tant és una molt bona notícia que siguin conscients de la necessitat de prendre actuacions, de prendre acords, de saber què han de fer, com fer-ho i de tenir una autoimatge del centre per saber com actuar-hi. Per tant, els centres amb aquestes dades ens acompanyaran a fer una revisió del model d'immersió lingüística. Com bé sabeu, va haver-hi una cimera amb el molt honorable president, amb l'honorable conseller, amb Som Escola, amb l'IEC, amb el Consell Superior, amb el Consell d'Avaluació, amb altres agents socials, per treballar amb la necessitat de revisar aquest model lingüístic, però també de promocionar-lo, de treballar de la mà de tothom qui promou la llengua, qui té responsabilitat sobre l'ús de la llengua dintre els centres educatius, per veure com
fem aquest camí junts. Està clar que el Departament d'Educació, està clar que els mestres i professors, està clar que no podem fer-ho sols. Necessitem tota la xarxa que tenim a l'abast. I, per tant, el dia 16 hi haurà una segona cimera, tal com van anunciar el president fa un parell de dies, i el que farem en aquesta segona cimera és posar sobre la taula la necessitat de crear grups de treball per fer aquest acompanyament, aquesta revisió des de tots els àmbits. Pensem que som escola, hi ha entitats de lleure, hi ha sindicats, per tant, hi ha una representació gran de tot el que és la comunitat educativa catalana. 4 apunts a destacar. Penso que és clau, i ho hem vist tant amb el Pol com amb la Francina com amb l'Aladín, que treballem perquè la llengua catalana no sigui una llengua acadèmica, perquè aquesta llengua catalana tingui un ús fora, perquè sigui reconeguda, perquè sigui promoguda per les persones joves. Per tant, entomem el que diuen i com a departament, que anaven apel·lant a les institucions, doncs com a departament ens ho fem nostre, veiem la necessitat de fer-ho i treballarem perquè així sigui, de la mà d'ells i de la mà de totes les persones que poden ajudar-nos i acompanyar-nos en aquest camí. Un aspecte que ha sortit quan parlaven les mestres, no sé si ha estat la Montse, la necessitat de compartir materials. Està clar que no es tracta de crear materials, de comprar, d'adquirir. Estem en un moment en què el professorat es fa el material, se'l fa digital, és fàcil compartir-ho. Com a departament entomem això també amb la voluntat de fer una plataforma, i això ja ho hem anat dient en diferents espais, una plataforma on validar i compartir aquests materials, perquè moltíssims centres estan fent propostes molt, molt vàlides i no les podem deixar perdre i tampoc no cal anar multiplicant esforços. Per tant, és un encàrrec que ens ha arribat per diferents bandes i en el qual hi estem treballant. Penso que per cloure aquesta jornada, de nou agrair-vos a tothom la vostra participació i crec que ara més clar que mai tenim el que sempre ens diu el conseller, que és a Catalunya, al país, l'escola en català. Gràcies a tothom per la vostra assistència.